Digui, diputat. És per una qüestió d'ordre, perquè primer de tot que aviam, és molt interessant tot el que s'està dient. Això no són conferències, són compareixences, no són conferències. Si es vol donar una conferència, doncs que ens la portin impresa i ens la distribueixin. En tot cas, sí que li demanaria doncs, que hi hagués més agilitat, perquè si no plegarem força tard i, a més, no acabarem amb conclusions clares, perquè jo fins ara, i és una de les anotacions que tinc, estic amb una intervenció una mica dispers. O sigui que, per tant, li demanaria això. D'acord, sí.